una reunió a l'Ajuntament degut als últims actes vandàlics i de robos que hem tingut aquí a Camprodon, i una mica doncs, els Mossos ens han donat una sèrie de consells a nivell de comerciants de com actuar davant els delictes que es puguin ocasionar el que és els nostres comerços. Hi ha hagut bastanta intervenció, la gent que ens hem reunit érem aproximadament uns 50 i han sortit moltes opinions. Aquí hem repassat des de la manera de com actuar, els casos que hi han hagut han explicat com van actuar, la resposta que han tingut a través dels Mossos. Els consells que hem donat han set bàsicament autoprotecció, mirar què tenen a les seves botigues, fer una radiografia del que és la seva botiga i posar mesures de seguretat una mica lògiques. No es tracta de ara fer un búnquer del nostre comerç, sinó una miqueta tenir quatre pautes bàsiques. El que s'ha de tenir molt en compte també és a l'hora d'estar en el teu comerç, vigilar una miqueta qui entra, qui surt, tenir presents els petits furs, que és una mica el que més neguiteixen als comerciants, i de cares als robatoris que puguin haver-hi quan l'establiment està tancat, preveure aquestes instruccions d'aquesta gent i tenir presents posar sistemes d'alarma i una miqueta tenir presents per on poden accedir als nostres comerços i tenir-los ben tancats. Importantíssim que si detecten un robatori o un accés al seu establiment que truquin ràpidament a la policia perquè puguem venir el més aviat possible i sobretot que no toquin res si troben que han entrat al seu comerç, perquè són aquestes petites coses les que a nosaltres ens permeten treballar millor i poder trobar qualsevol resta que hagin pogut deixar aquesta gent que ens ha entrat al nostre comerç.